i amigues, això s'acosta. Tot i que estem al mes de setembre, aquest cap de setmana ha nevat i força per damunt dels 1.800 metres. Suposo que heu vist fotos bastant espectaculars per l'època de l'any en la qual estem. Nosaltres, aquí a Masella, anem preparant la temporada. Estem posant a punt remuntadors, neu produïda, veieu que aquí darrere ja es fan proves de càrrega del remuntador de Coma Oriola i a més anem enllestint els últims detalls de les novetats que us podrem presentar ben aviat. Serà una temporada molt especial perquè Masella celebra el 50è aniversari. Hi haurà celebracions i sorpreses que ben aviat us explicarem. A més, estigueu atents a la web perquè en pocs dies ja podreu comprar els abonaments de temporada a la web i a les nostres oficines. Aneu encerant esquís i taules, aneu traient botes de l'armari perquè queda poc. A Masella obrirem el primer cap de setmana de novembre que les condicions de la neu ens ho permetin i això vol dir que d'aquí menys de 2 mesos, si tot va bé, ja haurem arrencat.